de tots els àmbits culturals vinculats a l'audiovisual, que ha patit tant també en el tancament de Canal 9 i de Ràdio 9. La gent ha de poder viure del seu talent. No sé per què ha de ser fora d'aquest país quan té talent que podria viure d'això. Clar que necessita un IVA cultural que no surt al 25%. És un país d'Europa en què això passa. Això no és competència nostra, però sí que exigirem al Ministeri que no volem l'IVA del 25%, perquè no volem ministres enemics de la cultura, com tenim ara. Probablement perquè sap que un poble format, educat i culte és un poble que no se pot enganyar, que no se pot manipular i que no se pot tiranitzar i per això odia la cultura. Però per a nosaltres és una cosa per a viure i per a fer feliç els altres. Perquè no només de pa pensem els humans. Els humans són complexes, són els sers més complexes del planeta. I el nostre cos viu de pa, però el nostre esperit viu de cultura. I sobretot l'esperit crític ens fa persones lliures. I la quarta cosa, investigació, desenvolupament, innovació. Quants joves investigadors s'han vingut a anar a aquest país? Després d'haver-los format així, després de tindre carreres brillants i notes brillants, no tenen futur així i tenen que anar-se'n fora i revertixen el seu